Volen utilitzar la situació d'emergència habitacional per procedir a l'adjudicació directa. La seva fita és eliminar els concursos públics i poder fer i desfer sense entrebancs, oi? Mentre llegia el seu decret no sé per què m'ha vingut al cap el 3%. Tot i que amb vostès m'imagino que seria un percentatge més generós, perquè els socialistes, si una cosa tenen, és que sempre tiren llarg. Quan va inflar el cost de la Ciutat de la Justícia el senyor Illa mentre era director general d'Infraestructures de la Generalitat? Un 52%? Preu per preu, sabates grosses, oi? Volen inundar de pisos el mercat immobiliari? Doncs donin seguretat jurídica als propietaris, revisin els tipus de l'impost de transmissions patrimonials, incrementin les ajudes a lloguer, combatin les ocupacions il·legals, els empadronaments i sosterrendaments fraudulents, incentivin la repoblació de zones rurals, oferint avantatges i oportunitats laborals telemàtiques al jovent del nostre país. Prou de construir pisos nous a correcuita per ficar-hi nouvinguts mentre els nostres fills no poden emancipar-se i els nostres avis han de pujar amb penes i treballs a un 5è sense ascensor. Prou de dedicar més recursos i atencions a qui acaba d'arribar i pretén saquejar el sistema que els nostres propis ciutadans. Prou d'importar pobresa, d'obligar els catalans vulnerables a competir per les ajudes amb qui no hauria de ser aquí. Prou d'adjudicar pisos, feines a l'administració, serveis i retribucions a immigrants que han entrat de forma irregular i que pretenen viure a còpia d'estafar l'administració pública. Prou de parlar de l'esperpèntica Catalunya dels 10 milions. Si no saben fer números, si no saben veure les limitacions de Catalunya pel que fa a recursos i a territori, apàrtin-se, perquè el que ens cal no són 50.000 pisos. Ens cal un estat propi que controli les fronteres i que empresoni els corruptes.